Bellesguard, de Glòria Barca. Rondalla. El ver amor commou les pedres. A molts segles, que en un poble molt lluny i d'un nom tan enrevessat que ni em recorda, vivia en la muntanya més alta i feresta un pastor. Era jove, hermós i fort com els héroes de les llegendes. Estava sol en el món, per qual motiu vivia trist, sense afeccions ni família. Sols el ramat era son company, son únic amic. Un dia que el ramat pasturava en lo més alt de la serra, el pastor, que s'anomenava Bellesguard, caminava distretament guaitant a terra, donant copets ací i allà amb el gaiato a la munió de floretes que alfombraven el camí. De sobte, cridà la seva atenció la forta i desesperada buidor d'una abella molt grossa a qui una aranya gegantina tenia agafada en son parany i a la que es preparava a devorar després d'haver lligat ses potes i son fibló en els subtils fils de seda. Mentre el pobre animal se retorçava en va per a desfer-se de la finíssima tela i fugir de sa terrible enemiga, l'aranya, relliscant dolçament, s'acostava saborejant per endavant la presa que ja no podia escapar-se-li. Bellesguard s'acompadí de l'abella i amb l'instint de l'home que sempre es condol del més feble, donà un cop de gaiato a l'aranya fent-la caure a terra, esclafant després l'escarós insecte i anant tot seguit per a deslliurar l'abella de la teranyina. Més, quina no fou sa sorpresa quan vegué que l'abella s'havia transformat en una dona d'esplèndida bellesa. Meravellat, el pastor s'agenollà instintivament, juntant les mans i ple de temor i d'admiració, li preguntà amb veu tremolosa: «Qui ets, oh dona?» «Soc la fada del desig», respongué amb veu dolça. «Tu acabes de lliurar-me d'una terrible enemiga i m'has salvat d'una mort certa. Demana el que vulguis. Vull satisfer el teu afany. Demana». «Sols vull una dona hermosa com tu per estimar-la eternament», deia el pastor. «Vaig a complaure't», respongué la fada, i traient-se les riquíssimes joies amb què ornava son cos diví, formà amb elles la dona desitjada. 2 brillants negres foren els ulls, corals els rojos llavis, blanques perles les dents, el cos el feu de nit i de maraperla, i els cabells de fils d'or trenats, queien ondulants a lo llarg del cos admirablement modelat. Per cor li posà un diamant transparent com gota de rosada. Al contacte de sa vareta màgica, aquells tresors s'animaren amb la vida. «Pren-la», digué la fada, «teva és. Vulga el teu destí que mai t'arrepenteixis del teu primer desig. Si això esdevingués, invoca'm en aquest mateix lloc i faré per a tu tot quan puga». Dit això, desaparegué. Bellesguard quedà contemplant a la dona tantes voltes somiada. Realitat ja, un ser estimat, completament seu, que l'alegraria la seva vida i embelliria la desoladora soledat en què fins llavors havia viscut. «Com et dius?», li preguntà el pastor, agafant-la tímidament de la mà. «El nom que vulguis donar-me serà el meu», respongué fredament la donzella, clavant sos ulls brillants en el pastor. Bellesguard, extremint-se d'emoció i d'amor, digué: «Seràs ma felicitat, jo et dono aquest nom». Passà un any, ell adorant-la, ella deixant-se estimar. Un dia s'ompliren aquells llocs solitaris de gent, cavalls i soroll de corns. El rei, tot caçant, pujà fins als cimals de l'escarpada serra. Vegué la pastora s'enamorà de sa hermosor i Bellesguard
Al retornar a la vesprada a sa cabana, ja no hi trobà sa felicitat. Passat tota la nit cridant-la en va per aquelles muntanyes, amb els ulls enrogits de tant plorar. Baixar de la serra a l'apuntar el dia i preguntar per ell als pastors del pla. Ningú l'havia vista, però tots parlaven del rei i son brillant corteig. Bellesguard pensà, me l'han robada, i segurament els lladres seran aquests de què tant parlen els pastors. Preguntant i fent camí de nit i dia, arribà a ciutat i s'encaminà al palau, esperant-se a la porta fins que sortís el rei. Exposant-se a ser empresonat o atropellat pels cavalls de la carrossa reial, apartant els uns i empenyent els altres, pogué arribar fins al sobirà en el moment en què aquest anava a pujar a la carrossa i, sense cerimònies, ignorant de l'etiqueta, parlar amb el rei com si ho fes amb un pastor com ell. Tu m'has robat ma felicitat, torna-me-la, o em moro de tristesa, i esclatant un plor. Els cortisans i criats, indignats d'aquell atreviment, anaven a empresonar-lo quan el rei els deturà. No, digué, deixeu que parli. I mirant el pastor, de què et queixes, amic? De què m'acuses? Llavors el pastor, senzill i gran amb son dolor sincer, comptà el sobirà son desconsol i l'enyorança per la dona estimada, sa soledat i la desolació de sa vida si arribés a perdre-la per sempre. El rei se commogué. Vull esmenar-me falta, perdona'm, li digué, no em creia haver fet tant de mal. I donà ordres a sos criats que fos tornada felicitat en el pastor, junt amb una bossa plena de monedes d'or. Que hermosa la trobà el pobre enamorat, molt més hermosa que abans. Amb les blondes i teles brillaven més els seus ulls i es dibuixaven millor ses formes divines. Més felicitat no volgué retornar a la muntanya, malgrat els precs del pastor, i es quedaren a ciutat. Quin horrible martiri fou des de llavors el del poble Bellesguard. Tots s'enamoraven de felicitat. Va fugir-li vàries voltes amb altres aimants i el pobre pastor la cercava nit i dia, foll d'enyorança i amor. Quan l'havia retrobada, la perdonava sempre, sempre, car l'amor era devingut tota sa vida. Per fi, un dia desaparegué l'hermosa dona buscant l'endebades al pastor. Trobant-se sol, hivern, perdut entre aquella gent que el tractava de boig i reia d'ell a l'enterar-se del motiu de sa tristesa, retornar a ses muntanyes el cor ple de desenganys. Arribà a sa cabana, abandonada, sola i trista com ell, i defallit se deixà caure al peu de la porta. De sobte, sentí que el tocaven suaument a l'espatlla. Al girar-se sobresaltarà, vegé la fada del desig que el mirava amb tristesa. El pastor s'alçà d'un bot ple de rancúnia. «Fada malfactora», digué, «per què a canvi d'haver-te salvat la vida vares donar-me una companya per a ésser turment de tota la meva? Tu vares voler-la així? No m'acusis. Podies demanar-me una dona bona i aimant. Sols me digueres que te la fes hermosa. I la bellesa física mai dona la felicitat». El pastor baixà el cap amb dolor. «Bellesguard», seguí la fada compassiva, «vull concedir-te un do, l'únic que en aquesta vida pot endolcir la teva pena». I donant un copet amb sa vareta màgica sobre una pedra, aparegué un nom blau al qui parlà en un llenguatge que no entengué el pastor. El nom desaparegué, tornant als pocs moments, acompanyat d'altres noms rojos que portaven amb llurs braços adormida a felicitat. Bellesguard, al veure-la, sentí batre son cor amb tanta força que quasi li manca la respiració. Els noms, a una ordre de la fada, deixaren l'hermosa sobre l'herba i desaparegueren. Bellesguard, seguí dient la fada, aquesta dona té el cor de diamant i ja mai podrà estimar-te.
El teu és dels que s'estimen sols un cop en la vida. Avui la riquesa pot sola calmar la teva pena, no pels goig que puga donar-te tu, sinó pel bé que pots fer amb ella. En aquesta dona a qui jo vaig donar la vida, ara li tornaré a prendre. I tocant amb sa vareta felicitat dormida, la convertí en el munt de pedres precioses de què primitivament era formada. Pren-les, prosseguí la fada, teves són. Cada una és d'un valor que envejaria un rei. Amb elles tindràs quan vulguis. Procura que els teus actes siguin dels que no tinguis que arrepentir-te mai. Dites aquestes paraules, desaparegué. El pastor recollí les pedres precioses i lentament entrà en sa cabana. Se tancà per dintre, ajustà l'única finestra que hi havia, encengué un llum i, agenollant-se vora la llar apagada, posà a terra les pedres precioses. Una per una les anà col·locant de manera que formessin el rostre de la dona imada i besà 1000 voltes els brillants claríssims i els rojos corals oblidant el món. Vingué la nit i s'apagà la llum. I el pastor seguí besant com amb somnis, fins que, rendit de pena i de fatiga, restà dormit sobre son preuat tresor. Passaren anys i més anys. En la cabana de Bellesguard vivia aleshores un vell captaire, un pobre home quasi cego a qui els pastors anomenaven el boig de la serra, perquè fugia de tot tracte amb la gent. Solsament els dissabtes baixava al pla, amb un sarró vell i espallifat penjant a l'esquena, demanant almoina per la Mare de Déu. Ningú deixava de fer-li caritat. Arribà un dissabte de glòria, dia de la resurrecció del Senyor, i el captaire no baixà a recollir l'almoina acostumada. Passà la Pasqua i tampoc el vegué ningú. Les dones, que sempre són compassives, el cregueren malalt i, reunint-se unes quantes d'elles, acompanyades d'alguns homes que volgueren prendre part en la bona acció, pujaren dalt de la serra, recollint abans roba vella i bon nombre de provisions. Trucaren vàries vegades a la porta de la cabana i, com ningú responia, tement-se alguna desgràcia, forçaren la porta, veient, a l'obrir aquesta, el pobre vell estès a terra amb les mans acreuades sobre el cor. Agonitzava. El tragueren a fora, apartant-li les mans per a fregar-li el pit. Les dones, esfereïdes, portaren aigua d'una font veïna i li mullaren els polsos. Tot fou en va. El vell havia mort. Sobre son pit nu s'hi trobà una bosseta de tela negra penjada al coll per un cordonet. L'obriren per curiositat, però amb la temença de que el vell tornés en si. Era plena de pedres de diferents colors. «Que hermoses són!», digueren aquelles bones gents, contemplant-les sense conèixer el valor ni endevinar el per què el vell les guardava. Entre elles, 3 n'hi havia que cridaren poderosament l'atenció dels bons muntanyencs. Una era d'un cristall d'admirable transparència tallada en forma de cor i llançava espurnes lluminoses. A l'agafar-la una de les dones, aquesta s'estremí, car li semblà que aquell cor li palpitava entre els dits. «És aprensió teva», digué una altra rient. Les altres 2 pedres eren negres i, malgrat això, enlluernadores. «Mireu», observà un home, «aquestes pedres fosques talment sembla que plorin, estan totes mullades». I, en efecte, a l'agafar-les al muntanyenc, caigueren d'elles 2 gotes d'aigua com si fossin llàgrimes. Heu escoltat Bellesguard, de Glòria Barca.